L'Ajuntament de Montornès destina 36.000 euros a l'ampliació de dos parcs infantils del poble. Aquesta setmana s'han dut a terme aquestes obres que han millorat aquests dos indrets del municipi. El Parc del Torrent de les Vinyes Velles és una de les zones d'esbarjo de Montornès que acull nombroses celebracions i festes infantils. Ara l'Ajuntament ha fet una inversió de 17.800 euros per afegir en aquest espai noves instal·lacions per promoure el joc infantil a l'aire lliure. Aquest parc trobem que és un espai privilegiat i té un ús intensiu per celebració d'aniversaris pel seu entorn. I vèiem que tenia un vaixell de fusta molt potent i taules de pícnic, però que faltaven altres elements per poder completar el joc infantil. Les noves estructures de fusta s'adapten a l'entorn. Els treballs de col·locació han finalitzat aquesta setmana i els infants ja poden gaudir d'aquests nous jocs. S'ha col·locat el que està darrere, que és un gronxador niu, que és un ús per bastants nens. Després uns trons d'equilibri, una caixeta de fusta que també dona joc pels més petits i unes cordes també d'equilibri. A banda d'aquesta ampliació a la zona de jocs al Parc del Torrent de les Vinyes Velles, el consistori montornesenc també ha ampliat el Parc dels Gegants amb dos nous tobogans amb troncs entre ells. Un és doble. En aquest cas, les estructures també s'adapten als talussos existents. El pressupost d'aquesta actuació és de 18.000 euros.